La comarca de la Garrotxa gaudeix d'una gran indústria al voltant dels productes derivats del porc. La tradicional Fira de l'Embotit d'Olot, des de fa un parell d'anys, posa en valor els petits artesans locals que conviuen amb les grans indústries d'elaboració alimentària. Així, l'espai firal ha esdevingut aparador dels productes agroalimentaris que fan una aposta per la qualitat i el producte de proximitat. Des de fa 2 anys hem intentat potenciar sobretot amb elaboradors que fan la producció pròpia. Hi ha molta oferta de fira agroalimentària, d'alimentació a Catalunya, i aquí sí que vam voler des de l'any passat diferenciar el que és el productor que elabora sobretot embotit, formatge, i també vam incorporar les cerveses, tot d'elaboració pròpia. Això són uns 25 expositors, i després hi ha una 70ena més d'expositors d'altres tipus de productes, alguns són revenedors i també trobem tot tipus de producte que podem trobar també en altres espais. La fira fa especial atenció als productes derivats del porc. La Garrotxa és una de les comarques on més viva es manté la tradició de la matança del porc i són moltes les famílies que encara es fan a casa seva els seus embotits. Per mantenir viva la tradició, es fan tallers i degustacions d'embotit, a més de demostracions com la que van fer els paradistes del Mercat Municipal d'Olot. Els assistents van poder veure quins són els passos per fer tastet i seguir les explicacions del cuiner Pep Noguer. Des del procés de tallar el porc pas a pas i peça a peça, part per la part del llom, i aquí tenim tota la canya de llom, no, Fermín? com es pica la carn per poder-la treballar, Això deu ser nervis, això. Veieu com el porc que prima? Ja ho dic que prima el porc. Una matança tradicional, poques vegades es pesa. com s'hi barreja sal i pebre com elements bàsics, Això és important. I el remena, nena. Penseu que En aquest cas, el remena, nena. s'ha de remenar i s'ha de remenar molt ben remenat. Tant la importància de la quantitat de sal i pebre, la importància d'una bona carn, com heu vist abans, i la importància de remenar. Mira, saps què farem? i com s'omplen els budells per deixar el tastet acabat i llest per coure. Sí, doncs ja. Enguany, els productors convidats a la fira van ser els elaboradors de formatge del País Basc i Diazabal, que, a més d'oferir una degustació als visitants, van fer una exhibició de balls tradicionals euskalduns. A migdia, la festa va viure un dels moments més esperats pels olotins i olotines, amb el ball del porc i el xai, a càrrec d'Aua Pics, a l'església de Sant Esteve, testimoni i homenatge de la importància de la tradició del porc a la Garrotxa.